aquí somos, soy Hamza, el Xavi, el Jesús, el David y el Ricardo, Esther. I d'on veniu? Mira, venimos de Prodis, de Terrassa. Quin títol heu triat per aquesta obra? El título. Sí. El título es Casa de Arcoíris. I què heu volgut representar amb aquesta obra? Pues una casa que tiene arcoíris y un sol y varios colores. Per què heu triat aquests colors? Pues no sé, cada quien eligió un color diferente. Cadascú tenia el color Sí. per fer l'arcoiris. I com us heu sentit a l'hora de fer aquesta obra? Bien, relajados. Relajado. Sí. Us ha agradat? Sí.